el 2007. 2 anys més tard, el 2009, vaig aprovar les Opos i em van portar aquí. Al principi, el primer any, coincidíem en algunes guàrdies de l'edifici B. Xerràvem, quan no teníem res a cobrir. Quan havíem res a cobrir, doncs no xerràvem i havia d'anar cap a recordo una discussió que va tenir ell amb uns llogaters que parlava amb el mòbil així molt encesa, i és que havia fet una foto, que deia, hi ha un forat aquí a la persiana, i era el flaix, no? El flaix del net, barrotets que diuen al meu poble, pasta, i un dia de cop, el botit de Vic, veia el colesterol, però era molt bo, gràcies. Doncs bé, avui és el darrer dia aquí a l'institut i ho havia de dir. Aquests dies he tingut la impressió que el trobaven a falta i tot. I perquè te n'enduguis un bon record, he adaptat aquesta cançó de Serrat que es diu Me'n vaig a peu i que per sort vaig escriure en previsió abans que hagués dit l'Ull de Ronda Dolça. En aquesta cançó vull mostrar una mica el passat, el present i el futur. Gràcies, Maria. Bona. De l'oblida matina entre setmana i també les atencions que cada dia a la meridiana tocaven els collons. Oblida la feina de que t'estudis i torna-te'n a mi. I si algun dia tens ganes de veure'ns, torna'ns a embotir. No vull que el seu històric i ens el camí va pujar de molt d'anguer. El dia adéu a la porta que tanques, tu has volgut tancar. Avui la Maria Canya jubila i cobrarà el sofà. Cal no escoltar aquella veu que